tots els llocs que hem trepitjat, sentint la terra amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne part. Tots els que ens han precedit, sembrant la idea que mai podríem collir. Los anònims i els que mai podrem ja oblidar, i els recent incorporats. Dempeus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. No se'ns esmunt, el somni duem ben clos a dins del punt. Arriba el gran moment d'empènyer els engranatges, ser fortes i valents i endavant les atxes. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valentes i forts i endavant les atxes. Els moments que hem viscut, els que ens han fet com som i els que hem compartit junts. Els que hem brindat pel món, els que ens han dut al lloc on començar a caminar. Dempeus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. No se'ns esmuny, el somni ven ben clos a dins del punt. Arriba el gran moment d'empènyer els engranatges, ser fortes i valents i endavant les atxes. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valentes i forts i endavant, que arriba el gran moment d'empènyer els engranatges, ser fortes i valents i endavant les atxes. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valentes i forts i endavant les atxes. Na, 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 na
Moltes gràcies per assistir en aquesta convocatòria tan improvisada. La convocatòria es llançava des de l'esquerra independentista, però és evident que aquí som moltíssimes, de diferents organitzacions, i és com ha de ser, perquè al cap i a la fi, si ells van a una, nosaltres també anirem a una, responent cadascun dels atacs homofòbics d'aquest estat que ja no té remei, mentre que nosaltres, aquí, en aquest trosset dels Països Catalans, aquí al poble de Catalunya, hem començat a caminar amb pas ferm i estem trencant amb el règim del 78. I és que l'altre dia al Parlament, tant ahir com abans d'ahir, van ser històrics. Van ser històrics. El que es va aprovar al Parlament va ser històric. Però el que serà decisiu és el que passi al carrer, el que fem la gent, el que fem el conjunt de la societat catalana plantant cara a la seva demofòbia, al seu cinisme, a la seva hipocresia, a la seva covardia quan fan exercicis tan desagradables i tan aberrants com el que van fer l'altre dia al Parlament, dilatant el debat d'una llei tan essencial com és que puguem votar, que puguem decidir. Per això nosaltres estem convençudes que ja no ens alimenten molles, que volem el pas sencer, que volem autodeterminar-nos, que volem exercir la nostra sobirania, i això es fa exercint-la precisament. Per tant, el Tribunal Constitucional pot suspendre el que li doni la gana, pot fer els requeriments que li doni la gana, que a nosaltres no ens fan por, que a nosaltres no ens aturaran, que nosaltres hem decidit governar-nos, i dies com avui els estem demostrant, perquè ara mateix a les 8 del vespre hi ha concentracions arreu de Catalunya, arreu de Catalunya, i ells no s'ho esperen això, ells esperen que nosaltres marxem cap a casa, que nosaltres fem cas dels seus requeriments, que nosaltres tinguem por que inhabilitin els càrrecs electes, quan en realitat els càrrecs electes, els del Parlament i també els que estem als ajuntaments, tenim molt clar, que hem de ser al davant i que en cap cas ens aturarem per moltes amenaces que ens facin. I el millor que podem fer és respondre d'aquesta manera. No és a la contra, com diuen alguns, no és a la contra. És per mostrar la nostra determinació. El poble, al llarg de la història, ha guanyat els seus drets d'aquesta manera. Conquerint-los, exercint-los. Per això, moltíssimes gràcies per ser avui aquí i sobretot, hem de demostrar des d'ara fins a l'1 d'octubre que no ens fan por, que no ens espanten i sobretot que estem decidides a governar-nos i autodeterminar-nos. I el més important de tot, l'1 d'octubre votarem. D'això no en tenim cap dubte. No en tenim cap dubte, encara que aquí tinguem un alcalde municipal que no té res de demòcrata ni de socialista. El més important és que quan guanyi el sí, perquè guanyarà el sí, perquè som la majoria de la població, que estem determinats a autodeterminar-nos i a exercir la sobirania, és que el 2 d'octubre ens aclari la independència i sobretot ens haguem d'una vegada per tota d'un procés constituent que ens permeti construir una república al servei del poble, amb la sanitat que volem, amb l'educació que volem, amb l'educació que volem. I fins i tot tenen la caradura de cridar a la no votació l'1 d'octubre i ells seran d'esquerres i demòcrates, quan en realitat ells amb l'estat espanyol no tenen res a fer. Si hi ha una possibilitat de canviar, no només en l'estat espanyol, sinó en el conjunt d'Europa ara mateix, és en aquest reconeix de la Mediterrània, que s'està desenvolupant un procés de ruptura com el que no s'ha vist en les últimes dècades. Si hi ha algun lloc al poble té una capacitat de decidir sobre la seva vida, i no
des d'aquí, mitjançant el procés constituent, què volen que fem? Que ens esperem a que a l'estat espanyol hi hagi una majoria d'esquerres, amb la correlació de forces que hi ha, amb el PP, amb el Partit Socialista, que no té res socialista ni d'obrer, només té partit i espanyol. I amb Ciudadanos, el poble, sortint al carrer, i és així com s'ha aconseguit, per molt que uns diguin que és mentida, que és un interès només de la burguesia catalana, i el que el poble ha aconseguit, que és que s'aprovessin aquelles lleis al Parlament, ho ha aconseguit el poble, ho van votar els parlamentaris, però ha estat el poble qui ho ha aconseguit. El poble ho defensarà al carrer com dies com avui. Persona d'alguna organització volgués dir algunes paraules, doncs utilitzés el micro, que no té massa potència, però que ho pogués fer, si algú vol fer-ho. Bé, bona tarda. Bona tarda. Nosotros desde Súmate estamos absolutamente de acuerdo con la posición que ha marcado la Laia Estrada esta tarde. Estamos por romper y se ha roto. Y ahora el único objetivo que nos tenemos que marcar es sumar. Sumar castellanos, argentinos, magrebíes, de todos los colores, sumar. Porque sumando conseguiremos el objetivo. Y el día de hoy, puedo votar, yo creo que también podemos votar. Pero el día 2, si no se llega, se llega a votar por la fuerza, tendríamos que plantearnos hacer una DUI ya, rápida y urgente. Bona tarda, companyes. Ens falta, crec jo, i hem de dir una cosa ben clara. Aquest estiu vaig assistir un acte i un company va fer una cita que em va semblar molt interessant. L'acte era el Pi de les Tres Branques i el company citava: la vida va començar amb un acte de desobediència i acabarà amb un acte d'obediència. Aquest és una cita, la frase és d'Eric Fromm. Amb això, des de l'esquerra independentista, volem remarcar que ara ja no hi ha mitges tintes, que ara hi hem ficat tota la carn a la graella i que l'estat espanyol, des del principi fins al final, com aquí a l'Ajuntament, ens impedirà de totes totes que l'1 d'octubre els i les catalanes podem decidir el nostre futur. I ens toca assumir les conseqüències d'aquest moment històric que entre totes hem posat sobre la partida d'escacs, que és a l'1 d'octubre votar. I per votar no ens quedarà altra que estar al carrer, com ha dit la Laia, però que des de les institucions, des de la més gran fins la més petita, desobeir. Desobeir perquè la llei espanyola és impossible en si mateixa que puguem aconseguir les aspiracions que ens estem marcant. Ui, ens impediran de totes totes. Per això, el relat aquest de la desobediència, aquesta idea que durant el procés ha anat sonant com una xacra sobre, com un mantra, perdoneu, sobre nostra, ara ens ha de patar davant i no ens queda altre que assumir aquestes conseqüències. I a nosaltres, les que no estem en cap institució, ens queda seguir fent actes com aquests. Estant al carrer i reivindicant el mínim dels mínims dels mínims de qualsevol persona que es consideri demòcrata, que és decidir el seu futur. Però tinguem-ho clar, no ens deixaran. No ens deixaran de cap de les maneres i és cosa nostra fer-ho. Perquè si volem, ho podem fer, perquè si ho volem ho podem fer tot, com deia el poema. M'agradaria també acabar recordant dues coses. Una, i molt important, s'ha dit que votarem i s'ha dit que ho hem de fer totes les persones de totes les nacionalitats. Malgrat, no podrà ser així, perquè amb la mateixa llei del referèndum, les persones migrades que no tenen la nacionalitat espanyola no podran votar. Les que tenen la residència espanyola no podran votar. I això és una mostra clara de racisme cap a aquelles que s'han de guanyar la vida com sigui i vindre cap aquí. I és un motiu de més per guanyar aquest referèndum
i aplicar el resultat precisament d'aquest referèndum, si és que surt que sí, construir una nova societat on totes i totes siguem benvingudes i en aquestes pancartes d'acollida tinguin un resultat efectiu, real, perquè ara no el tenen. La segona cosa, no totes les catalanes tampoc podran votar, perquè nosaltres defensem que la nació va de Praga a Mahó i de Salses a Guardamar. I tenim companyes al País Valencià, a les Illes, a la Franja, a la Catalunya Nord, que estan allà, que són independentistes, que estan patint també la catalanofòbia, diguem-li valencianofòbia o valerofòbia, però que defensen també el projecte nacional dels països catalans i que se'ls ha massacrant també, com a nosaltres se'ns ha fet durant tant de temps. Recordem, hem de ser als carrers, imprescindible. La batalla l'1 d'octubre no es guanyarà només amb debats escarnissats al Parlament. Hem de sortir al carrer i no només a concentrar-nos, sinó a explicar què estem fent. Bona tarda, companyes, gràcies per assistir i visca la terra! Si algú té més veu que d'altres i vol agafar el micro, també pot venir i començar a cantar.